Bien, tiene la palabra la señora María Oliver. Bueno, que la societat valenciana és una societat bilingüe és una obvietat. Tanmateix, una de les seues llengües, el valencià, ha estat històricament minoritzada i fins i tot prohibida, no fan tant de temps. El valencià és una llengua minoritzada i l'administració té l'obligació de corregir la desigualtat que comporta que una part de la societat valenciana monolingüe castellana no siga capaç de comunicar-se amb la població valenciana també, que és bilingüe, plurilingüe d'origen. La renúncia col·lectiva a una llengua no té cap sentit, això sí que no té cap sentit. Per a nosaltres és una gran pèrdua. Entenem que l'estratègia ha de ser la formació d'individus plurilingües en societats multilingües. Està comprovat que l'aprenentatge, el més aviat possible, d'una segona llengua que és propera, el valencià per a uns i el castellà per a altres, accelera la possibilitat d'aprenentatge d'una tercera llengua, més allunyada, geogràfica i estructuralment, com ara l'anglès. Durant els darrers 25 anys, els diferents governs del Partit Popular han evitat de manera sistemàtica el desplegament de polítiques lingüístiques dirigides a la incorporació completa i en condicions d'igualtat de la llengua valenciana al nostre entorn social, en especial a l'educació i a la cultura. Anem a fer una mica de memòria recent de la seva vergonyosa gestió en matèria lingüística. Anem a l'any 2008, quan el Partit Popular va promoure com la lamentabilíssima estratègia per evitar la incorporació del currículum de l'educació per a la ciutadania que aquesta assignatura fos impartida en anglès. Tal va ser l'escandalosa actitud del conseller que fins i tot el Tribunal Superior de Justícia va dictar a favor del sindicat dels treballadors d'ensenyament del País Valencià en contra de l'ordre, per molts motius, però molts eren ridículs, com que entraren dos mestres en la mateixa classe, impartir una assignatura en dues matèries i no poder ni siquiera optar als llibres de text. Després d'aquesta sentència demoledora, el Consell va iniciar una boja i demagògica carrera cap a l'enfortiment de la llengua anglesa mitjançant la incorporació de la mateixa al currícul, sense cap avaluació de les condicions formatives del professorat per impartir la seva assignatura en anglès i, òbviament, sense cap avaluació del nivell d'incorporació dels i els nostres estudiants a l'ús normalitzat del valencià. La Generalitat Valenciana garantirà l'ús normal oficial d'ambdues llengües, les oficials, i adoptarà les mesures necessàries per assegurar-ne el coneixement. Aquest és el nostre objectiu. El resultat d'aquest desgavell inicial va ser el decret del 2012, del 3 d'agost, que no ha colpit en cap cas les necessitats formatives pel que fa a l'ensenyament de les llengües anglesa i valenciana. Assumpte que l'actual Conselleria d'Educació tracta de resoldre en el decret del 2017, pel qual s'estableix el model lingüístic educatiu valencià i se'n regula l'aplicació als ensenyaments no universitaris de la Comunitat Valenciana, tot tractant de corregir al mateix temps les deficiències de normalització del valencià, com es refereix també el seu preàmbul. Per tant, contràriament al que vostès asseveren, la fallida ha estat de la banda de les polítiques del PP i el sectarisme l'han practicat vostès amb la llengua valenciana i la protecció d'un sistema educatiu inclusiu i democràtic preparat per a donar la millor formació al nostre alumnat. És amb el decret d'ara, pel qual s'estableix el model lingüístic educatiu valencià, quan les famílies podran decidir quin model lingüístic volen per als seus xiquets i xiquetes. I crec que és això el que es molesta, que és la comunitat educativa la que està triant estudiar en una de les nostres llengües, el valencià. Tiene la palabra la señora María Oliver. A mi me preocupa que no sàpiguen vostès que la immersió lingüística està reconeguda com la millor manera d'aprendre un idioma. I qualsevol que hagi anat a un altre país a aprendre un idioma sabrà que és la millor manera d'aprendre un idioma, perquè els idiomes són més que un idioma. Normalment estan referenciats a una cultura i és molt important la immersió. Me preocupa molt com, però ja ho sé, és neoliberalisme pur, la interpretació que tenen de la llibertat, perquè sempre acabem igual. Parlem de llibertat quan no està garantida la igualtat, i això passa en les persones i passa en les llengües. El castellà i el valencià no estan en igualtat de condicions, en absolut. Perquè hi ha hagut moltíssima gent treballant perquè no estiguen. I si algú en aquesta càmera parla dos idiomes,
parlen dos, però el que parla només un idioma sempre parla castellà, i això és una realitat. I l'altra cosa que em preocupa és el concepte de la democràcia que tenen, perquè dir que la decisió no és democràtica quan està el Consell Escolar, l'òrgan decisori de la comunitat educativa per a decidir les coses, clar, és que en les seues escoles la gent quasi no té AMPEs, perquè la participació dels pares en el Consell Escolar és molt baixa. Però això és un problema seu, no nostre. L'òrgan democràtic en l'escola, en el País Valencià, sempre serà el Consell Escolar. Muy bien, pues procedemos entonces a votar en primer lugar la moción alternativa que ha sido presentada por el Gobierno. ¿Y votos a favor? ¿Votos en contra? Pues queda entonces aprobada la moción alternativa. Pasamos al siguiente.